Estàs escoltant Ràdio Fima. Quina és la fina línia entre ser una moderna xula i perfecta i fer puto cringe? Carla, que avui esteu guai. Molt bon dia, bona tarda, bona nit. Quan sigui on sigui que estigueu escoltant aquesta locució... Benvingudes de Sonades. 1, 2, 3 i... Puja el volum que no et vull sentir, la música no està prou forta. Puja el volum, només vull sentir les sonades. Les sonades al podcast presentat per Carla Soler i Marina Francisco. Bueno. Jo ja bevent aigua, com si hagués parlat un munt de... Ei, jo volia comentar. Que xula la samarreta. Que xula la samarreta XXXXL. Ja, jo porto, Ja. saps? La de Potser dimarts, que és xulíssima. Potser dimarts. Clar, és que una Vaig cosa... recollir un dimarts. A vegades, Sant o sigui, hem de pensar que tenim un podcast. Llavors, la gent a vegades no mira els podcasts. Qui no mira els podcasts? La meva Psicòpates. cosina em va dir és que Sí, còpates. estava escoltant el primer episodi i, clar, anava ensenyant coses i no m'enterava. No, però les de Salsa Romesco sempre diuen, bueno, les que esteu mirant per això, com faria? Bueno, les que esteu mirant això per la ràdio, us estareu perdent el que està passant aquí en directe, però Tu ets la... Qui ets? era la Caral, no? Perdó, Caral. Bueno, i parlant de Salsa Romesco, avui venim a parlar de persones superinteressants, superimportants. Masterclass. Avui és masterclass, que jo també faré, perquè jo no tinc ni idea. Jo sóc una pija de poble. Llavors a mi aquest tema d'avui ja se'm queda una mica... Jo intento ser una perrofleta moderneta molt, molt fora d'intent. Ens has d'ensenyar avui, Marina. Molt malament. Pues avui de què venim a parlar? Avui vos de ser unes modernes per Barcelona. I punt. Dues noies de poble us venen a ensenyar com ser modernes a la ciutat. Vale, doncs va, tirem? Sí. Vale. 3, 2, 1... modernetes. Pasa el tiempo, de ti el lamento, de ti mi gloria. Bueno. Jo vinc a dir una cosa. Jo no he dit la meva samarreta de què és. La meva, sí, samarreta. Del mamaduixa. Xula. D'en senyor Bruno. Un mestre. Aquí on el veieu. Sí. Fortíssim. Pues això, les samarretes, que ens n'hem parlat. Clar, és homes. que sí. Com ha passat això? La Marina, i això ho podeu veure a un TikTok que es penjarà avui, però la Marina, avui dia, no sé, la Marina es va posar bàsicament a enviar DMs a tothom, en plan, oye, tens merch? Fer-nos arribar, que el portarem un dia al programa i ja després veurem què fem amb el merch, perquè potser no es queda a casa nostra, però és una cosa que també heu de veure a les xarxes, per tant, estigueu atentes. I punx. I ja està. I ara començo a cronometrar el Vale. minut que tenim. Avui tenim feina. Sí, així que començo ja, eh? He de començar jo? Sí, comences tu, crec que ho he calculat bé. 3, 2, 1... En l'àmbit de les estrenes. Svetlana ha tret el single Avui vens. Ginestar ha tret Què passarà amb l'Àlex Pérez el 27 de novembre. Celobert ha tret Pólvora el 28 de novembre amb un videoclip amb la que participen dues sonades. Winnet està girant amb la seva nova cançó A la roda. Videoclip perfecte. Batllal Suram Fuma, el segon avançament del seu segon disc previst el 2026. Belén Aguilera ha remixat Dama en apuros amb Mètrica. Natalia Lacunza ha tret l'àlbum Nostàlgia. Llegeix-lo bé, va, a veure si tens N2 huevos. tal 5 i A. Bueno, estarà en castellà, no? Bueno. I entre les notícies destacables... Dani Fernández, l'exmembre de la banda... A que no se'n recordàveu? A que no se'n recordàveu? Pues ha anunciat gira. El passat dimecres 19 de novembre, The Tiets i Figaflaues van tocar a la festa d'estrena al Camp Nou. Jo vaig canviar de... El passat dimecres... Ai, no! Però és que el Fem Motors pel disc de la Marató d'enguany, que comptarà amb artistes com Gigi Ros, al·lèrgiques al polen, Kelly Isaia Isaia. i el Pol Petit, els millors. El pot petit, no el pol petit. I temps, fora, prou. I les efemèrides que estan succeint. Svetlana anuncia concert al Sant Jordi Club el 13 de març del 2027. I saps que estarem de camí als 25 anys? No sé què fa més por. I tenim entrades per aquestes grasses. Ningú, és que no donava un duro, tenia entrades de coses grasses. Ni un duro! aplaudim, perquè si no a mi se'm feia boicot. Bueno, avui anireu escoltant cançons modernetes i per passar a la següent secció
Nova cançó. Ja està. Sansenco, provenent de Roda de Barà i professional radiofònica real. No com nosaltres. Col·laboradora de El Matí i la mare que em va parir, de Flashback. El va parir en ell. No et va parir a tu. Ai, bueno, da igual. I avui ens acompanya a l'estudi de sonars Najet Aulet. Hola! Oni! Som Com un desastre. esteu? Estem Avui fatant molt- l'àudio, o sigui, estem fatant. bueno, O sigui, tu veus que cada programa diem com "Buah, avui estem molt malament, en plan ens està sortint... no ho podeu fer, això. No ho podem fer No perquè pot cada ser. programa és igual. Imagineu-vos que només hi hagi gent que escolta al principi. Un Ja, és desastre. veritat. O És sigui, veritat. però, Ens has d'ajudar avui. S'ha d'anar amb això d'ara actitud ha molt d'anar més amunt, pujada, amunt. eh? o sigui, jo he de dir, avui, en plan, imagineu-vos lo malament que estic avui, que m'he fet 40 minuts en metro perquè m'havia oblidat que en comptes d'anar a l'altra punta de Barcelona havia d'anar a l'edifici del costat. Hosti, no estem bé, eh? Avui no. Per tant, tot el que passi a partir d'ara és normal. Clar. Sí, Si ja t'ha passat això, tota la resta està bé. o sigui, porto Si ho una setmana comparem. supertorpe. En plan, l'altre dia vaig tirar com cafè sobre cables... Cables. Molt bé, molt bé. És molt mala combinació, líquid i cable. Clar, per això no funcionen els cables d'aquest. Per això tenim 3 gots d'aigua sobre cables, Clar, està molt clar, bé. Per jugar una mica amb risc. Lipo. Vale, i avui, bàsicament, mira, l'hem portat aquí no només perquè ens ajudi a remuntar, Ai, ai, ai. Joder. Quina responsabilitat ara de cop, eh? Jo no sé si us podré ajudar, eh? sinó també perquè ens ajudi a definir què és ser moderneta, perquè no en tenim ni idea. Ni fucking idea. Literalment cap ni una. O sigui, a més, No sé molt bé per què m'heu vingut a buscar, també et dic, però endavant. Farem tot tocat. el que puguem. puc dir que crec que ets la persona més moderneta que hi ha a Flashback ara mateix? Hosti, no sé si dir-te que sí, és nada flipada, però podria ser. És que potser no és molt difícil. No sé. No conec... Això jo no ho he dit. Oh! Això jo no ho he dit. Això jo no ho he dit. Bueno, són uns modernets perquè vas lesionada perquè... Vaig ser també lesionada des de moderníssima, això. Sí. Totalment. Em vaig fotre una hòstia bastant important en un càrting. O sigui, és que Ja, sobre ja. la història també fa moderna. Perfecte. Sí, em fa una mica de vergonya perquè un càrting en realitat hauria d'anar tot bé. Però em vaig estampar molt fort. I Hòstia. en principi em vaig fer un esguins i al final no era un esguins, em van enganyar tots els metges i era una lesió de veritat. Molt bé, I ara molt porto bé. això que sembla un anell de no sé, d'última moda, doncs mira. Literalment Com sí. es diu? És de la Manso. És de la Manso, total. Llueix Manso, això, eh? És 100% Manso. Buah, podria començar a dir-ho. Total. Vaig de Manso. Sí. Ja està. És que Tothom potser s'ho de creu. sobte, d'aquí 2 setmanes, tothom va Tothom porta amb això. això. Amb Molt ferdes de la complement. farmàcia. Tothom no està semblant... En aquest dit, eh? Però és que a més mola molt aquest, no? Gràcies. Bueno, és normal, sí. Jo mai l'havia vist així. Casada. És com... Això és com obert, o sigui, de fet tu ho obres així. Sí, jo mai ho havia vist, o sigui, és molt modern. No? És un sistema bastant arcaic, simplement tu ho tanques i prou, no és gens tecnològic, però bueno, Clar, i fa et manso. pots dutxar i tot. Clar, això m'ho trec. De fet, m'ho puc Quina treure animalada! així. I ja està. És que el meu dit estava totalment fosc, lila, negre, fa unes setmanes, fa un parell de setmanes, encara està una mica, i llavors porto això immobilitzat des de fa un rato. És fortíssim. Ui. És Sí, fortíssim. però agraeixo molt poder-me dutxar perquè abans pensa que portava tota una cosa més totxa que no... Bueno, sí que em podia dutxar, però era més complicat. Uau, la ciència com avança, eh? Sí, sí. M'ha arribat a rentar el cabell la meva companya de pis, només us dic això. És que jo, en el fons, o sigui, jo m'entrego d'aquestes coses perquè miro les seves històries i sento com si fos de les meves millors amigues perquè sé absolutament tot el que li passa a través de les històries. En plan, és així? Però el que passa, en realitat, tampoc publico una de les coses personals. Pues, de o la sigui- meva vida, realment personal, poca cosa. És que, Potser, clar, crec. Potser o sigui- de per on em moc, sí, Sí. 100%. Saps? et podríem rastrejar. Sí, 100%. Tothom em podria seguir pel carrer. Sí. Divert. Sí, sí. Un sueño. Hem dit on és el meu barri ja està. Crec que no em quedava per dir. Però endavant, no passa res. Ui, és Jo veritat. us vindré a buscar si passa. Nosaltres estarem encantades. La preparem ara totes juntes? Ara. Sí, Jo sí, us puc sí. ajudar amb el que calgui, eh? Sí, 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 sí. Endavant, fem un O sigui, de totes. fet, jo crec que podríem fer... Presentem 3 personatges que podrien ser una mica modernets i després li diem... No. No? Han de ser personatges? Normals. Bueno, No. En plan, cançons modernetes? O personatges modernets? personatges modernets i que després Els hi fiquem cançons. els hi posem una cançó. Però no han de ser músics.
No, no han de ser Vale. músics. Si no som músics no coneixeré ningú. Només conec el món musical. Som-hi, provem-ho. Vale. Personatges modernets. Victoria Federica. I què hem de fer? Posar-li una cançó? Em sembla una moderneta. No? Sí, no, o sigui, sé qui és, No és però el Piti Patín? Sí. no conec gens el seu olore, la veritat. Sí, sí. Vols dir que és moderneta? Està una mica cancel·lada. Sí. Ah, vale, t'anava a dir. Dic. És aquesta. És que a mi tota aquesta moderneta espanyola costa bastant, eh? És supermoderneta. Però a vosaltres us agrada? Us connecta a algú tota aquesta gent? Gens. Que jo veig fatal, pobra. No. Total. A mi em costa molt connectar com amb celebrities espanyoles, perquè ni les segueixo, ni crec que m'interessa prou el que fan com per Total. estar una mica implicada en el seu dia a dia, la seva vida, el que fan, on es mouen. I crec que amb el món i tot l'univers català, com que és una cosa tan petita, saps? Crec que és molt més fàcil seguir-ho o connectar-hi, però ja et dic, Bueno, i al aquesta final- gent espanyola moderna, buah, com si no existís, per mi podrien viure molt més lluny que a Espanya. No, rotllo, i que em sentiria igual de desconnectada, m'entens? Bueno, i que a Catalunya mola molt, perquè al final coneixes una persona i pots Ai, sí. enllaçar tantes coses. Coneixes una i ja les tens totes. És molt divertit, en plan, uah, és que aquest, no sé què. Sí, sí. És Amb molt qui guai. t'he dit que tenia una reunió aquest matí és amiga de la mare d'una convidada de fa 2 programes. És que clar. Uau, i ja és una mica lluny, eh? És La que- persona amiga de la mare... I com heu arribat a Catalunya? això? Bueno, da igual. Clar, el graciós és com arribes a tenir aquesta conversa per Ja. saber-ho. Coses. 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 Hòstia, doncs no sé És fortíssim. absolutament quina cançó li posaria a aquesta senyora. Quina cançó li ficaríem a Victoria Federica? Una De cosa moderneta. una mica com una mica xoni, encara que sigui com una pijilla. Hmm. Jo crec que és d'aquestes noies que xonegen una mica, saps? 100%. Amb el Piti Patín fa de xoni. Clar, una mica aquesta aura. És que, És veieu, pot ser una moderneta en aquestes fotos. Mireu moderneta. Jo és moderneta. Insereix foto aquí. No Dedicar-li sé. una cançó. Vinga. Una Vale. cançó, ha de ser espanyol, no? Potser. Pot ser el que vulguis. Algo madrileño, Algo madrid. no? És que és la típica que potser li agrada una mica tabureta i tot això, pot ser. Clar, és Ho que- estàvem pensant tot, això. La És que vibe. jo l'estava mirant i pensava, perdí la fama en un Com de cabaret. viure-ho molt, d'anar a un concert i de cantar molt fort des del seu lloc VIP, m'imagino. saps? Home, Però home. cantar-ho molt, sí. Sisplau. Ara, uau, ara vull com veure aquesta imatge, però jo començo un Vols dir piti que la amb el vols patín. Bueno, Molt bé, li assignem sirenes, de Sí, repente. Vale. sí, per exemple. Vale. molt bé. Una altra cançoneta, o sigui, un altre personatge. Un altre personatge. Vale. Posem Marta Mas. Anem a parlar de la Marta Mas. T'agrada més la Caral o la Marta? Clar, és que hi ha mig Catalunya que és Marta i hi ha mig Catalunya que és Caral. De Pues què som sou? la representació. Són dues, exacte. Sí? De mitja Molt bé. Catalunya. Jo quan les veig en persona em semblen tremendament guapes les dues, però exagerat. Però crec que la vibra potser m'agrada més de la Marta. És que és fortíssim. I si li dediquéssim una cançó i que no sigui d'amor? A la Marta? No li dedicaria una cançó d'amor. Bueno, potser és anar una mica a fer mal, però li hauríem de dedicar alguna cosa del Lil Dami, que són exnòvios. No facis... Oh! Perquè ho vaig És dir jo veritat! pel grup. I segurament hi ha Ja, alguna doncs. cançó que li ha dedicat, no sé quina. No tinc gaire al cap la discografia del Lil Dami, però És La de molt Pau Gasol. Pau Gasol, per exemple. Segur. En els meus somnis, la Marta i el Klaus estaven junts. I és com... Per què no existeix aquesta realitat, saps? Perquè potser no ha d'existir, no? Estem entrant en l'univers Homes? Vols entrar allà? Bueno, són molt, molt amics, s'han portat molt bé molt de temps. Sí, no ho sé. Jo vaig descobrir la veritat. Què Una vas nit de descobrir? borratxera a Navàs. Total. Em van dir, no, si la Marta m'ha d'estar amb un actor. Amb el I Miqui? jo li vaig dir, no estava mal d'Stay Homes, m'havien dit. I em va dir, no. I després Bueno, vaig informar la Marina i ja. Potser han passat algun moment divertit. Segur han passat algun moment divertit. Bueno, Hi ha que moltes aquesta fotos faràndula de Primavera catalana- Sounds. Bueno, es passen moments divertits. Tu has passat Però- moments divertits? No, però vull dir que no té per què ser una parella oficial, un moment divertit. I entre aquesta gent, doncs bueno... Li diem mucho al teu jiji, familiar jaja. que es tapi les orelles. El meu familiar. Un moment divertit. podcast en directe avui. No cal, com realment. O sigui, ja em refereixo. Faràndula catalana està molt bé, som superamics tots. A vegades no cal
ser més que amics. I tercer personatge... Et toco. Ah, jo n'he de triar un! Vinga, proposa Però un això és feina personatge. vostra, una cosa, si no ho és el Guillem i no em fotem les culpes. Un modernet o una moderneta, no? Hem dit dues noies. Sí. Voleu que diguem un noi? Vinga. Si et Hòstia, surt, no sé. si no, no passa No res. t'esforcis. O sigui, no teniu llista, no? O sigui, ens l'estem inventant. Si no, jo puc dir una persona que m'aboca que podria ser una persona moderneta A veure. i no ho és. Vale, doncs anem aquí, per favor. Clar. Perdó, eh? A veure. Carles Puigdemont és una lesbiana moderna. És una lesbiana. És literalment una Què és més lesbiana o és més moderna? És més lesbiana, potser. Clar, però és com una lesbiana que porta el pentinat de l'Agnès Bardà, saps? O sigui, és És una... moderna, al fons. Però Jo crec que sí, que s'ha sapigut moure en el món fins i tot com a influencer. Total, Saps? és perfecte. Jo crec que podria Sí, va estar penjar un vídeo al Ruix cantant, no? aquesta nit amb nosaltres, saps? Perquè no m'ho crec, que no està al Ruix. Per què? Per què no? No Perquè l'hem no vist, pot. No però em això diguis no no pot del ser... Ruix, que em dóna molta FOMO, eh? No se'ns ha convidat. De fet, a és la mi primera tampoc. fila. A mi Ah. tampoc. Bueno, estarem fent coses millors. També està bé, un dia no anar a tot arreu. Ja, però fa FOMO. Bueno, No passa res. no Bueno, passa res, no passa res. realment. Dedicar-li una cançó? cançó a la moderneta Puigdemont. Puigdemont, A la Puigdemonti. què deu escoltar? Arnau Folk. Deu ser el típic que escolta com Coldplay tot el rato. Hòstia. Sí? No Sí, el veia, Jo escoltant Coldplay. Però ha de ser una cançó moderneta. Sí, no acaba d'això. O que t'evoqui que podria haver sigut moderneta en la seva època. Jo crec que deu tenir una cosa d'escoltar molt un Arnau Tordera, obeses, coses així, saps? Oh, sí. Potser sí. Saps qui són? No. Un noi que canta molt agut i que fa tuits molt polèmics Ah, vale. i ja està. Que I ja. canta com... I així, saps? En plan, tot el rato. Vale. Ja m'ha quedat més clar. Bueno, definim moderneta. Vale. Vale. Com definiríeu una persona moderneta? Pues la Marta. Marta Mas. Però si hagués de fer una definició del DIEC. Hòstia. Uf. El xat GPT. Què et deu dir el xat GPT com moderneta? Li Ja, és veritat. li podríem No. preguntar, no? Li pregunto en jo. directe. Tu ves parlant? Sí. Vale. A veure. Tu com definiries una persona moderneta? És que, sincerament, crec que haver de definir fa cringe, Ui. Uau. saps? Perquè, clar, que crec que la intenció de ser una moderneta és que llueixi que no hi ha intenció. Que li surti sol. O sigui, saps això que llueix un outfit que sembla com de qualsevol manera, però que està totalment pensat i que Ja. he pensat com em posaré com això mig tirat, el que sigui, o Els això que no està acabat d'arreglar, un amunt, una avall, que sembla que no hagi tingut temps, però no, és que això està fet expressament. Llavors, pensant què vol dir moderneta, va en contra del concepte moderneta. És que em sembla tan malament. En plan, perquè llavors, qui té la recepta? No És que jo crec que ens hem existeix. retroalimentat entre totes nosaltres. Ens hem anat trobant i hem anat posant allò que el que era. Ens hem com inspirat, saps? Però, en plan, jo si dic, avui vaig de moderna, però si al final acabo sortint de casa amb uns pantalons de xandall, a sota unes mitges de color rosa i a sobre una samarreta màniga llarga amb una samarreta màniga curta a sobre, sóc una moderneta. Ets la Venus. O la Juliana Canet. O la Juliana. Però la La Juliana Juliana té serien un joc de textures molt rares. estampats molt diferents, Això molt és ser una junts. moderneta, no? Lo de la Juliana. És que hi ha estadis, també. Saps? Vale, o sigui, però, a veure... O sigui, no vull jo ficar-me en aquest embrollo. Però la Juliana ho Estàs fa bé. entrant en el meló de la Juliana, eh? Estàs obrint molt fort. La Juliana fa bé ser moderneta? Si ho fa bé, sí. Sí. Sí, perquè també crec que ha sigut pionera en moltes coses, evidentment, ella, i crec que es vesteix d'una manera, en que si parlem de moda i d'estil i això, que molt poca gent se li permetria i dirien, buah, vaya reina, saps? O sigui, Tu penses... jo que- llueixo com la Juliana i a mi no em diuen, buah, vaya reina. Ja. M'entens? Llavors això jo crec que s'hi dona un toc de moderneta de dir, bueno, pues mira, pues sí. Igual que la Rosalia ha fet aquest àlbum, el fa qualsevol altre i diuen, però a veure, què està passant, què és esto? Saps? Però ella arriba a un punt de, que tu pots permetre com a estatus, com a dir, vale, faig aquest pas i no me'l criticaran, sinó que me l'admiraran, És que saps? és tan fort. És tan fort. O sigui, va més lligat com a la persona qui ets que no pas... Jo crec Bueno. que sí. Sí, eh? És que
O sigui, puc dir que a mi la Joana no em sembla gens La Joana. moderneta? La Joana Ai, la qui és? Juliana. La Juliana et sembla moderna. No. Què et sembla? O sigui, clar, jo veig que la Juliana... Perdó, Perdó, Juliana. Però jo veig que la noia que va fer un vídeo des de Cardedeu sobre el seu TDR de les princeses Disney. I la segueixes veient així? La segueixo veient així. Jo és que vaig estar molt in en Ànima lliure, Juliana Juli. Ja m'ho imagino, ja. Molt in. En plan, jo recordo caminar per la plaça de la Creu del meu poble, anant cap al poliesportiu amb les meves amigues, parlant d'Ànima lliure. Ànima lliure. Juli. O sigui, llavors, ser una moderna? Voleu que us llegeixi les dues definicions del Ui. ChatGPT? Li has dit moderneta o moderna? Moderneta de Barcelona. Vale. La princesa de Persona. Barcelona, Bueno, Sí, sí. caminar per Barcelona. Sí, Ja, sí. Persona. Sovint jove, que fa gala d'un estil de vida conscientment urbà i estèticament curat, amb predilecció per cafès d'autor, bicicletes fixes, Fixes. roba de marca independent i barris amb més galeries que supermercats. Això seria uno, ja et llegeixo l'altre. Individu que practica l'art de descobrir tendències abans de que siguin tendències i que pot mantenir una conversa de 20 minuts sobre cafeteres, exposicions o mercats artesans. Bastant, sí, Això de... O sigui, jo crec que tota aquesta penya xerrem molt. Sí, això segur. A part que ens donem molta importància a nosaltres mateixos, saps? Això ja és un deix que hi ha. Podríem estar parlant sobre cafeteres totes les hores del món, saps? Sí. Perquè hi ha una part intensa anem al detall, anem més enllà, saps? Però, o sigui, moderneta se hace? No, se nace, no? Sí, jo crec que una mica la vibra sí. Jo crec que se l'has hace de que tenir. flipes, Sí? Se hace. I jo no és gens moderneta, Però jo no puc ser moderneta. Jo no sé com ser moderneta. Bueno, i fent un podcast ja tens un tant per cent de moderneta. Ja, però és com Ja- quin ja és- cringe. hi ha una quota. És que és això, que hi ha entre ser moderneta i fer cringe. Starter pack moderneta, tenir un podcast entra, Ja, saps? Però Portar puc un fer jersei cringe. ample entra, ja. saps? Tot això. Llavors tens alguna cosa. Molt bé. Ja està. Tens un podcast i vas ample. Això és moderníssima. És moderníssima. 100%. I com ves vermelles? Sí, està bé. Entra. 10 de 10. 10 de 10. Però jo no... A veure... És una barreja entre quechua i una cosa com més pija, però és al mig, saps? O sigui, ha d'haver-hi... Pots anar amb xiruques perfectament, Anem a fer instruccions per ser moderneta. Vinga. Vinga. Anem a anar primer a la roba. És a dir, és entre portar les xiruques, Sí? alguna peça de roba de l'Humana i o Decathlon, O anells manso? i de sobte Xiruques alguna i Adidas marca Manso. molt cara. Sí, Adidas. Flow Adidas, no? Sí, per Sí. exemple. O sigui, de sobte algo molt car. Molt car, En plan, sí. és entre el que una te cosa. costa 2 Levi's. euros de l'Humana i Levi's. la jaqueta de 150 pavos d'Adidas. Exacte. O la jaqueta que te l'ha donat no sé qui de no sé quantos. O sigui, és intercanviable, les peces, saps? Pots portar unes bambes totxes i una jaqueta de la Humana. Es pot intercanviar. Però hi ha d'haver un punt de cada. O que no cal que sigui realment un punt de cada, sinó que llueixi un punt de cada. Quin és el límit, així ja com per anar acabant aquesta part, entre ser una moderneta o bàsicament fer cringe O ser pedant. o ser pedants? Uf! Són Complicat. tres coses que s'han d'equilibrar molt, S'han de fer malabars per no excedir-se en res. Massa moderneta fa pedant, saps? És que és això. I l'intent de moderneta i que no hi arribis fa cringe. Llavors aquest mig és molt difícil d'assolir-ho. Jo crec que potser està en el reflexe de la resta de dir, vale, aquesta persona m'està fent cringe, vale, no arribaré en aquest punt, Ja. saps? Clar, sí, com més l'opinió de cada persona que no pas... Bueno, de tenir altres exemples que et fan cringe, de dir, vale, doncs per aquí no, saps? No et sabria dir exactament quines tasques creuen una mica la línia. Sentit comú. És que no... No passar-se, saps? No, o sigui, menys és més, literal tota l'estona.
El més guai crec que, i el més recomanable és no ser res, no tenir la intenció de ser res, llavors no ho facis de mandra. Però si t'hi has de posar a ser moderneta, bueno, que sàpigues que dins l'starter pack de personalitat hi va una mica de cringe, potser, una mica de pedant, una mica de tot això, i tu has de fer malabars perquè intentar no creuar aquestes línies. Doncs ja ho ha dit. Pues fins aquí la secció de modernetes moderades, però ara, abans de que marxis... Vale? Oh! Oi! Ho ha fet. Què? Has de tirar aquests 2 daus. Sí? Ara juguem? Llavors, el primer dau, explica-li tu. El primer deu és una categoria. O sigui, hi ha unes cartes que ara de sobte no sé on estan. Bueno, Sí, ho sabeu. hi hauria d'haver unes cartes Sí. que... Hi ha 6 categories. Jo que sé, bueno, ja les veuràs. Et tocarà una. I després, dintre d'aquesta categoria, tiraràs un altre dau i hi ha una afirmació, bueno, una pregunta que tu has de fer una afirmació molt ràpida sobre aquella pregunta. Si he de respondre aquella pregunta? Que bé m'explico, eh? Sí, ja està. Llença el primer dau. Un, eh? Sí. Només un. Sí. Uf, 5. una lletra petita. El 5. I ara hem d'anar a buscar la pregunta 5. No, el tema 5. Ah, vale. Supervivència i precarietat. I què he de fer ara, doncs? Ara tira l'altre dau i tindràs la pregunta. I has de respondre en plan com amb una afirmació. Et farà una pregunta i tu no pots ni justificar-ho. La 4. Feines autònomes. Com separar els àmbits laborals dels vitals? Depèn de què et dediquis. I tu decideixes fins a on arribar-hi o no. Jo en aquest cas tinc una feina que treballo a la ràdio i estic moltes hores amb un equip on compartim 6 hores de xerrera sense parar. Llavors, vulguis o no, lo personal doncs sí que es dilueix una mica i doncs es barreja. Però jo què sé, si treballés a la caixa, potser amb el xaval que tinc al costat no tinc per què tenir-hi gaire afinitat. Però en feines que són de comunicar això, doncs potser sí que val més la pena perquè no et surt a compte, si no. Fins aquí, noies. Així. Moltes gràcies per venir a ajudar-nos. A vosaltres per convidar-me. Ha sigut xulíssim, m'ho he passat molt bé. No ens menteixis, som un quadre. No, m'ho he passat molt bé. Qualsevol dubte que tingueu de modernetes, no m'ho pregunteu, perquè ja no us podré oferir res més. Però gràcies, de veritat. Pues fins aquí i te seguim escoltant a Flashback. A Flashback, Ràdio Flashback, molt bé. Fantàstic. Adéu amb la Maia, que és la futura amiga de la Roset. Es peor. Ese porro no me lo fumé. I avui portem un duet. Un duet? Estic molt fatal avui. És que he mullat tota la taula. Bueno, presenta'ls i després parlem d'això. A partir de ja, jo ja tinc creadors de contingut musical preferits. Amb totes vosaltres, Arnau, Argall i Nau. Bueno. Normalment teníem Gràcies. com una clic que us aplaudia, però ara ho hem de fer nosaltres. Bueno. Super. Bueno, escolta. O sigui, estem fatal. O sigui, O sigui, heu entrat a un circ. A quin circ hem entrat? aquí. Quina por. Ai, quina ha sigut la primera impressió que heu tingut de la Marina? És ella. De la Marina. Sigueu plenament sincers. Llavors ja passem a parlar de vosaltres. No, home, se una noia bona, no? Home. Sí, Bona, patidora, patidora. Ah, molt bé. Patidora, força patidora. Per Però que riu molt a sobre. Oi, sí, només l'hem fet que sentir riure. Noia alegre, home, està molt bé això. Sí, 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 sí. És que estiguem en plan... Granjero busca esposa de sobte. Ai. Vale. Sí? Estàs ja preparada? No, encara no. Explica-lo de la taula, sisplau. O sigui, bàsicament, crec que avui ho hem comentat, lo dels gots, l'aigua, els cables. Vale, pues quan ens anàvem a seure tots junts per començar el programa, la Marina ha tirat el got a terra, els cables i a tot arreu. Catàstrofe terrible. Llavors, un dia més a l'oficina. Ja està. Jo he arribat aquí i he dit, estic torpe. Sí, I ho he sí. dit moltes Ja ho has vegades. Com és torpe en català? Sapastre. Uau, he estat... Des de que heu dit per primera vegada torpe he estat buscant. Està molt torpe avui, sí, sí. Sí, sí, també. Sapasta. I què tal? O sigui, vosaltres, la vostra arribada ha sigut més bona? Ui, no, No? terrible, Quants terrible. instruments portes? No, jo, bueno, clar, jo vaig amb el tros de piano. I allò, de qui és? La guitarreta? D'ell. Seva. La guitarra és meva, sí. Ell L'he portat jo. tot més petit.
Sí, sí, sí. Però sí, veníem amb el piano que després vaig a tocar a la primera fila i ha sigut tot un drama perquè no Però trobava venies, cable. o sigui, venies... Has Com vingut sempre. a peu? Has hagut d'utilitzar el metro? No, Vale. he hagut d'agafar un cavi que no agafo Hòstia. mai, Oh, xiquilins. Bueno, però és perquè que- si no us arribava aquí a mitja passada. Però on vius? Però és un desastre, totalment. No, a veure, la cosa és que treballo de monitor de menjador i clar, he sortit, he dinat, he arribat a casa com a les 4 i poc, he dinat ràpid, llavors ja m'he començat pues, a fer el maletot aquest i no trobava el pedal del piano, Hòstia. que el necessitava sí o sí, i m'he tornat boig. Clar. I quan l'he trobat he mirat l'hora i he dit, me cau. I tu, res, ha bueno, sigut va, com- faré l'esforç. Ha sigut o cavi o muerte. O arribo i em maten. No les conec, però totalment No. lícit que em matessin. Tu has vist això? No t'haguéssim dit. Bueno, ja em sento millor, gràcies a la És caiguda. que jo estava pensant, ens queixem de portar 2 trípodes, jo, i ara he vist el piano Allò. allà i dic, hòstia, Ja no. Sí, no, i les Hòstia. potes, que també és un tros de farrot. Sí, no. Però sí. Quina És mandra. una barbaritat, els pianos. Sí, bueno, és una mica de tiquismiquis perquè no volia que em posessin un tecladet així... Cutre. Exacte, Ja. volia el meu. Vale, i avui, el programa d'avui, sí, no d'ahir, bueno, prou. O sigui, parlem de ser moderno. Modernets. Ui. Per vosaltres... Modern, ets modern, no? No, Perdó. Ha de preguntar ella, perdó. No. Bueno, pues ara que ho dius... Per vosaltres, què és ser modern? Neto. Moderneta. Moderneta per Barcelona. Hòstia, m'enxampa amb boles, eh? Hi ha com una cançó, no? No, però espera, moderneta o modernet? la- Perquè jo entenc que el hate és cap als modernets, no? I cap al moderno de gràcia. No. Cap hate. És la vostra descripció de ser un modernet. Podeu... Sí. Com? pot ser. Com des... És que és un estil de vida, sí. jo crec. O és més, com ens diríeu com Sí. podríem ser totes 4 modernetes? S'ha ficat super T'has de fer el... No, nerviosos no en blanc. O sigui, Sí, O no sigui, sé, ser modernets. bueno, és que molta banda. és que estem tan out d'això, jo crec que... O sigui, és que no sé ni el que és. No, però sí, però... Buah, és que no sé... És com un estil de vida, no? Ara diré alguna Digues cosa alguna i... No, sí, digues. A veure, No, clar, tio, capullo. què passa? O sigui, tu tens molt potencial de modernet. O sigui, quan a mi em dieu moderneta, què m'imagino jo, Sí. no? És la moda d'ara i és el que mola Però una ara. cosa, jo penso en moderno i no penso en noies, penso en nois. No sé si m'equivoco o alguna Jo cosa, també, però jo crec que el concepte està molt més dirigit cap a nois, no? Sí? Sí, perquè noto que amb Sesgo noies... de género. No ho sé. amb noies hi ha com molta més varietat, no? I... Bueno, joder, que si coquet, que si... Jo què sé, tio. Que si Exacte. coquet, que si pija, que si choni, que si... Jo què sé. Però I dieu el com tio- 3 qualitats, a veure, en plan, que li posaríeu a una persona moderneta. No sé, potser tot més oversize, Mulet, arito, no? bigoti, b-sync... Ah, una tia Bici. amb bigoti. No, una tia amb Pot bigoti i portar-ne, mulet, eh? no. Un tio amb bigoti, 2 piercings, Sí. 2 aritos, que Tot va amb oversize b-sync a gas i unes ulleres al darrere al cogote. i amb cascos d'aquests així, rotllo pel carrer, saps? Rotllo d'aquests, dels que porto jo. No te'ls compro els cascos ni de conya. No. Però les ulleres, 100%. Amb AirPods no va. Ulleres? A Tio, darrere el les cap. ulleres aquestes que es porten al darrere. Què? Sí o no? No ho heu vist mai? Ah, Jo bueno, sí. vale, sí, no, sí. Ah, Te la compro. Notes amb ulleres al Però darrere. el del bicing ho has clavat. Sí, no? Sí, 100%. Bicing, Arito... que jo el porto, Però... No, són 2, he dit 2, no? Bicing, Arito, Versailles i molt tranqui tot. I tu molt tranqui. Anar fluint, no? Sí, tot tranquil. Tot tranquil, clar, sense compromís. I responsabilitat afectiva. exacte. I ara ja m'estic fotent en un merder. Sí, no? En un... Carbonara, no? Bueno, preguntem unes coses que ja ens estem envalentonant. Total, la carbonara. Què passa amb la carbonara? Ho estic pillant, em sembla que ho estic pillant, Ja ha donat amb el perfil. M'estic convertint en un, em sembla. Ja us l'hem fet al perfil, ja no... Abans s'ha comentat que obligatòriament portar una peça de quechua. Uau. O sigui, combinar quechua o Ah. algo molt Sí, no, barat no. amb algo molt Totalment, car. Unes bambes de muntanya, perfectament, unes botes de muntanya. Unes xiruques. Sí. Està doncs, sí. Tirem joc de cartes. Vale, doncs tirem joc de cartes. Què? Anem a fer una secció. No tinc molta gana, jo. Ens hem quedat Barres, bàsicament sense Com es nota preguntes, aquest músic? no volem pensar,
Llavors, heu d'agafar 3 cartes i respondre a les preguntes que us toquin. Molt bé. Senzill. Que m'he de vergonya, ja. Barregeu, partiu, Uah, feu les tant de bo. coses. Un truc de màgia. Agafen 3, tio. Per la té gent que que no no està Oye, escoltant, vale. ai, que no està veient el podcast, Hola. estan triant les cartes. Estan Sí, fent així una és. baralla Fem una mica d'ASMR de cartes. On les deixo? Aquí. Vale. I els hi haurà tocat... Què? Heu de... Vale. Ui, què és espera, això? Espera. Ah, és 3 això? cada una! Espera, no, Tinc no, 4, no, Ui, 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 ui. Espera. Què està passant? Que aquesta estava guapíssima. No, ara et fots. Què A veure, quina era? Joder, veure. tio, era com triar entre sintetitzadors, que Què s'ha de va? matar, follar, no sé què, no sé, una Uau. locura. I l'ha fotut al mig. Collons. Hòstia. Vinga, va. 3 entre els dos. Vale, vinga, va. Pues tu Ah, respons vale, dos. vale. Home, Vale, vale. què és això? Una i mitja per cap, no, llavors. I l'última l'esculls tu, vinga. Tu que no me l'he vist, bro. Teo. Que hem de respondre tots, A veure, això és un podcast. Heu de dir les coses en veu alta, que ens entenem tota la classe. Clar, sí, Va, no? digues una Perdona. borrada, tio, sisplau. Vinga, l'heu de llegir, això sí. Ah, però aquesta la podem respondre els 4. Sí. Sí. Ah. Quins personatges de Polseres Vermelles seríeu cada un del grup? A Hòstia. nosaltres. Tu el rock. Té cara rock. Total! És el Nil Cardoner. Dios! Li estem trobant moltes Vinga, semblances. que te És com si cuino. el Nil Cardoner l'envies de Camp Rock. A Qui Camp era aquest que Rock? està en coma? LOL! Sí. Sí, És oi? un cicle. Jo puc dir alguna cosa? I, Sí, i ja digues. està. T'han induït al coma i els és igual. Moderi m'aniré d'aquí, vale? Perquè no m'he vist Polseres Vermelles. En sèrio? Hòstia. Quina barba. No. M'he vist Marley 8 cops, però Polseres no. El primer episodi. Només en diré això. Única cosa que t'obligo a fer. Mira't El primer episodi i ja veuré els altres, suposo. Va sol. T'obligo a que et miris el primer episodi. És el de... El primer, el que... Sí. No me'n recordo, sí. ja. Jo no m'ho Per on tornaria a comença? mirar. Fua, tio. Al principi. Jo seria el... Ah, és que no sé com es Tu... diuen. Jo seria el... Jo crec que... Ara És el l'anava a Jordi? imitar i em El cauria Té de tot. literalment El la Jordi cara és del el Jordi, Jordi. d'Igor Spagowski. Jo el... Joder, el que fa gràcia, tio. No. No. No fa gràcia. Bueno, no fa gràcia perquè pobret, no? Però... És del Jordi. Pues el Jordi, endavant. Oi? Per què Lo els hi dico. fem respondre la pregunta si ho triem? No, Nosaltres totalment, responem no, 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 nosaltres, vosaltres aquest. què? Vosaltres què? El Benito. Que vaig plorar molt i amb el Benito. Bueno, tu qui series? Jo sóc el lleó perquè La sóc una Dinya, el marimandona. Benito, Ja, és veritat. Sí? Sí, a mitja Total. sèrie la dinya. Jo la Joder, noia perquè spoiler. soc la persona més bàsica del món. No? Tu No, què digues? ens Dani. agradaria. Però tampoc és tan... Feo. Miau. Feo. Da igual, jo no seria ningú. Sense tu. Bueno, Aquests dos estan comentant sí, no coses. pot ser, no pot ser. És que aquesta Conversa carta la podem paral·lela. canviar, Vale, tio. És següent com... A veure, A veure. llegiu-la i decidim. No, que sempre he rebut algun comentari que ens hagi fet mal de debò. No. O sigui, no. O sigui, vull dir, bueno, per sort hem tingut la sort que jo almenys, com he estat penjant contingut diari i tal, i fins i tot parlant d'uns temes que fins i tot poden ser algo polèmics. Però Sí, no... t'agrada. Bueno, m'agraden les visites. T'agrada buscar... Parlar ja he dit que no m'agrada, però és això. Li No, agraden els números. però per sort no... No sé, tampoc és que m'afectin molt i potser algun tipus de hater. He vist molt també, molt hate de fatxes castellans. Que ens agrada un bon Però precisament fatxa aquests castellà. no ens afecten. No, aquests No, m'agraden. però és això, o sigui, al final no he rebut cap comentari realment sincer, dolent, de, hòstia, doncs, parar de fer música, no? Perquè... Realment ho fas molt Perquè- malament, si us plau. Sí, realment para. Ho dic per tu, saps? Hòstia, però sí que crees... O sigui, tu o sigui, vídeo per dia? O cada... Bueno, vas Va, arribar a un èpoques. punt que sí, eh? Va, èpoques que sí. Sí, o sigui, vaig estar dos mesos que vale, vaig a fer això cada dia perquè veig que està funcionant bastant bé i dic, bueno, vale, però després, clar, ara que deixes... Ara que estàs 2 dies sense publicar és com el gimnàs, no? És com, ja està. Ja està, ja no... Ja t'oblides. Ara És que si no t'agrada publicar un vídeo al dia... No, és una locura. És És una una locura. mandra, és una mandra. És una bogeria. Està boig. Sí, Vale, que tothom ara. opini, quina mandra, uf. Ai, Bueno. quins hashtags has posat. Va, no m'atabalis, tio. És que aquest angle és que no funciona. Calla't. És veritat, que tothom té la santíssima mania d'opinar. A vosaltres també us opinen? O sigui, al principi, recorda l'any passat que
nosaltres ens ho preníem com, no, venim d'una jornada de rodatge de sonades, tal, no sé què, estem cansades, quedo... I les nostres famílies en plan... Encara em passo. Que fort. En plan... No els hi sembla una feina? No. Bueno, Déu-nos a nosaltres. És un hobby molt xulo, Sí, és un hobby xulíssim, I a què et dedicaràs exactament? Sí. Quan deixaràs això? Pues I mira, a part de la música, què et dediques? pues mira, la L2, amb un barret i una guitarra. Totalment, sí. Producció musical, a la UB, nois. Bueno, va, llegeixo l'última Sí. pregunta. Aquesta és fàcil. En quin lloc no voldríeu tocar ni per una millonada? Al metro, no? Home, però si et paguen Per $1 milió Està d'euros... guapíssim. Ah, Tocaries bueno, al vale. metro. Hòstia, ja, però Imagina't. llavors, home, jo per $1 milió. Al camp de l'Espanyol, bro. Sí, O el del Madrid. Sí, No, el del Madrid aniria 100%. sí per $1 milió. Home, tio, jo No, és que per $1 milió. vaig al camp de... vaig al Bernabéu i l'omplo que es vesteixin del Madrid, tio. Si paguen l'entrada, que es vesteixin del que vulguin. Totalment. Però l'Espanyol no. Per què? No, tio, no. Per què? No, home, no. Per? Home, perquè mitja grada serien fatxes. Ja, és veritat. Que És canto en pitjor català, que l'Espanyol em xafen. Madrid, quasi bé, No podria fer-ho. Qui va ser el... No va ser el Joan Dausà, que va anar Ah, a sí, Madrid. em sona. Va anar a Madrid i va omplir de catalans. Sí. El... Ah, Totalment. Ara no sé on era, però... A Anava Madrid des segur. de A un lloc Julieta, gran. però- Era. Sí. Que divertit. Pues, Ara sí. parlant de continguts que generes, o sigui, perquè ell és molt més present, però tu tens un tipus de contingut molt en concret que són covers, no? Sí. Tens alguna preferida de les que hagis fet? Doncs, òbviament, la que va tenir més rebombori va ser amb la meva cosina petita, la de Sort de tu. Però així preferit que me'ls miri ara i digui, uah, que guapo. Un que tinc del Chico, d'una cançó del Chico i la Maria Hein. Ui, perdó. Estic per volum. I també el que tinc amb un col·lega de Camins, de Sopa de Cabra. O sigui que sí, aquests xulo dos. aquella. Hola Arnau, sóc la Martina. Com creus que serà el teu futur? Toma ja. Ostres, tio, no? Quina pregunta... Vaya xamscam, no? Que concreta, Com creus que serà el meu futur negre? Molt negre. No, Ai, la no, samarreta. un funeral, tio. no. Bueno, pues sí, no? Sí, a O veure. sigui, me'ls imagino tio, en un funeral bàsics, cantant. no fallem. Roads take me home. No falles. Aquesta La cançó. samarreta negra no falles. No, és veritat. Tu sí que arrisques més, la samarreta Bueno, En interior, blanc, camisa, tal. home, jo vaig més dinàmic, no? Sí. No tan Terrible, negre. terrible. No tan negre com el meu Fatalítics. futur. Ja. No, a veure, com el veig? Pues, ara mateix confio més que fa uns mesos de que, Però bueno, que tampoc. de que em pugui anar bé en el món de la música. Estic també, bueno, sí, estic plantejant un àlbum també i no sé, estic tenint petites oportunitats xules que crec que si les aprofito bé, Martina, crec que puc, si aprofito bé i no sóc retrasat, crec que puc arribar a algun lloc, a tocar alguna festa major, espero, com a mínim. Vaig a molestar-te. Ui. Vinga. I què esperes del futur de la Martina? Ui. És que Jo ho tinc aquesta molt nena és clar, un àngel. És un àngel. Què espero? Buah. És que falta bastant més pel seu. Però jo crec que, bueno, a la Martina li agrada molt el musical, el teatre musical. I jo crec que si realment... Vull dir, hi ha musicals on canten nens petits, que si los niños del coro, que si no sé què. I jo crec que sí, que si l'altaveu que ara té i el rebombori que ara té s'enfoca, jo crec que pot tirar per aquí seria superguai. I això sí, vull dir, si jo encara estic aprenent a cantar, una nena que té 8 anys, que sí que ho afina tot sense que ningú ho pugui explicar i s'enganxa a mi i li faig segones veus i la tia no es perd i és que no hi ha problemes de res, és tan fàcil cantar amb ella que dius, quan comenci a fer classes que li serveixin de debò, no vull saber on arribarà. Òbviament li canviarà la veu, el registre, però
Bueno, cap a millor, no? Però cap a millor, tot cap a millor segur, i més si està començant a fer classes ara. Clar, total. Dir-te No que té ets un sostre ara cabron. mateix. O sigui, t'has aprofitat de tenir una cosina petita perfecta. Ja, però només com parla, és com... Ja, és que és perfecta. Sí, no, però... O sigui, Ets un cabron, t'has aprofitat molt. No, la... Explotació infantil. Però tampoc sabies que anava a passar això. És que no teníem ni idea. La cosa és que els pares els encanta que comparteixi temps com amb els cosins, tal, i ella també és una nena molt tímida i amb mi sempre hem tingut super bona relació, com amb mi hi ha hagut alguna cosa sempre, i a totes les celebracions de família tal, sempre hi ha alguna guitarra pel mig, algun piano tal, i sempre l'animo, com l'arrossego, que canti alguna cosa, que tal, perquè sé que li encanta. Però realment tampoc érem conscients de que... Sabíem que la nena afinava, perquè sí, perquè es posava a cantar els dibujitos. Es posava a cantar els dibujitos que veia i deies, guap, està clavant tot la nena. Sí. Però clar, quan jo em vaig posar com a fer-ho, en plan a cantar amb ella, doncs ens va venir la idea, la seva mare ens va dir, i per què no ho graveu això? Perquè jo ja em feia jo ja tinc covers abans de penjar aquell cover. I va dir, escolta, per què no? I vaig dir, bueno, jo ja vaig dir, la gent es morirà d'amor amb la nena aquesta perquè és un escàndol. I no sé com es va donar tot a l'escenari, tot, també el seu pare és fotògraf, llavors ens va fer un enquadre perfecte i un no sé què, i un no sé Carai, quina família ja tu. Però realment, és que de fet no vam quedar ni per gravar allò, va ser una mica com, bueno, vinga a berenar, com un dia qualsevol i pues, improvisat, no? Sí, i una mica de, bé, per què no gravem, tal. I ja està. O sigui, bàsicament, sabeu la Polaroid que ens hem fet abans? Perfecte. Sí. Normalment, o sigui, l'artista que convidem escriu una pregunta darrere, us tocarà escriure una pregunta. Respondre la que ha escrit ella. Claro, vale. de respondre la de l'última. Perquè ens ha posat l'Andrea Grau. Sí. I vosaltres haureu d'escriure la vostra, però ho podeu fer després. Ah, vale. Super. Ui. Vale, no, és fàcil perquè em direu. No ho he fet. És d'hora. Qui és el vostre amic invisible d'aquest any? Com? Tu fas amic invisible. Inventa tu, que és molt lamentable dir que no fem amic invisible. I aquesta pregunta. No sé, diré, pues, no sé, el meu tiet, suposo. El meu tiet. El meu gos. Què el demanen pel rei? No. Sí, va, digue-ho, va. Una targeta de sol de meu polsada. Què? M'estàs fent? Un autotune, no... Uf. Plugins. Ja el tinc. Demanem plugins. Home, seria interessant. Però jo què he demanat? Com em diguis diners, Heu demanat? t'enganxo. Jo no he demanat, és que jo no he demanat. Jo encara no he demanat, però tinc pensat. Què? Jo crec que demanaré roba perquè he de fer un canvi d'armari bèstia. Estàs sempre com en roba, tu, Llavors, Tan sí, tan exacte. negre. Clar, bàsic, no fallar. Però sí, demanaré roba segur. Però estàs... En plan, espera. Roba per canviar l'armari i en plan tenir més roba nova o per buscar el teu estil, saps? No, deixa, per llançar les coses que... O sigui, clar, ara no em puc permetre el luxe de llançar tot el que no m'agrada perquè si no vaig a 3 rentadores per setmana no em dona la roba i m'he de posar la bruta, llavors per començar a canviar les coses que ja no em poso, bàsicament. Perfecte. La gent canvia. I la roba també. Gran reflexió, tio. I tu què demanes? A tot això no has dit res. Ser feliç. Ser feliç... No. Moltes visites. Visites. Moltes visites. Molts listeners. Algun hit? No. Què demano? Pues, no sé, em sembla... Bueno, sí, jo crec que demanaré com algun teclat sintetitzador xulo, que ara estic últimament bastant friqui amb aquest tema. I el tema de tenir un tot digital, el que passa que és molt fàcil i molt ràpid i molt tot, però clar, el fet de tenir-ho més analògic, més físic... Pijades. Sí, bueno, això. Sí, està bé. Cinti me l'he fet jo. El regal de Nadal... En plan aquests de 8 tecles... Sí, com un Minimoog o alguna així, no sé, un cinte. Sí, alguna així. Vale. Estic improvisant. Molt bé. Te'l robaré. Pues jo no sé encara què regal... Bueno, què regala per Nadal. Què regalar o què vols? Les dues.
Confio en el pijama de cada any de la iaia. No. No. No, da igual. I Això no que sé dic què ell. regala. Posa una cara feliç. Sí. Bueno, hem tingut un parón així... Per preparar la sorpresa d'avui, que amb això acabem. Fins aquí. I llavors, moltes gràcies per venir, Arnaus. Sí. A vosaltres. Que bons Ens hem Ara sincronitzat. ho podeu fer, però com harmonitzat. Sí. No. 1, 2, 3. Vinga, Així tirem doncs. la dita d'avui i la sessió. La dita d'avui ve perquè no sabem fer-ho, no ho sabem ser, No. i punt. Així que, Encara que la mona es vesteixi de seda, mona es queda. Bé, i ara era per donar pas, no? Vale, som-hi. He conegut l'amor, yes. El que m'ha mantingut dret i el que m'ha deixat caure tantes vegades. Tantes vegades t'he conegut per fi, quan pensava que eres de color rosa i quan pensava que només servies per una cosa, per fer-nos mal. Ens fas obrir-nos, tancar-nos, aprendre a caure, aixecar-nos, a deixar-nos portar i amagar-nos fins que podem començar de nou. De nou, de nou, de nou. Començar de nou. Cremats ja està, vivint així. Per tu jo ja no crec més en mi. Mirant-nos veig que no té sentit, pensant en el passat sento que no deixa de ser senzill. Sabent que ara té data de caducitat, tot i tenir-ho tot, sempre ens preguntem què ha passat. Dient que he de mirar endavant, Ens fas obrir-nos, tancar-nos, aprendre a caure, aixecar-nos. a deixar-nos portar i amagar-nos fins que podem començar de nou. De nou, de nou, de nou. Deixeu-me de dir com sé, com sóc, si fos algú, com parar de pensar en tu, com sortiré d'això sense mirar-te als ulls, no vull sentir. Com sé, com sóc, si fos algú, com parar de pensar en tu, vull ser lliure, sortir de la gàbia en la que he estat tota la vida. Com sé, com sóc, si fos algú, com parar de pensar en tu, com sortiré d'això sense mirar-te als ulls, no vull sentir. Una mica de tasca al final. Al final. Perfecte. 1, 2, 3 i... Baixa el volum que ja t'he sentit, la música està massa forta. Baixa el volum que s'han acabat les sonoritzacions.